una iniciativa imprescindible, una iniciativa que fa... Bé, doncs, avui aprofitem aquesta jornada, que és la quarta edició que organitzem conjuntament el Consell Comarcal del Baix Llobregat i l'Ajuntament d'Esplugues per parlar precisament de la reforma horària. En altres edicions hem parlat d'altres coses, hem parlat del talent, hem parlat de les eines per empoderar les dones, per emprendre les seves activitats i els seus projectes, però hem pensat que en aquesta quarta edició era molt important parlar d'una cosa que encara no havíem fet, era la reforma horària. Primer perquè en el país ja tenim en marxa una iniciativa molt important, que es diu precisament Iniciativa per la Reforma Horària, a la qual nosaltres com a Ajuntament ens hem sumat amb una vintena d'ajuntaments més, i el que pretenem és, efectivament, és reflexionar, però sobretot impulsar, això serà més a mig termini, els canvis necessaris perquè els horaris es puguin adaptar i acomodar d'una manera que ens permeti conciliar molt millor la nostra vida personal, la familiar i la laboral. I pensar no només des del punt de vista de la conciliació, com deia ara, sinó fins i tot en el que és el benestar personal, perquè aquest benestar personal segurament en el futur també ha de repercutir en una major productivitat, en un major benestar també a l'hora de treballar, un benestar laboral, podríem dir. I per tant és imprescindible que aquest país es plantegi d'una vegada per totes la reforma horària.